secció quarta de les falles grans d'Alzira de l'any 2014. Per a la falla Sant Joan. També té el Premi d'Ingeni i Gràcia. L'alcaldessa. Sí, màquina. Segon premi de la secció quarta de les falles grans d'Alzira 2014 per a la falla Avinguda Lluís Sunyer. També té el segon premi de la cavalgada multicolor 2014.